Benvinguts a una nova edició de la Taula Política, Vallès Oriental Televisió. Últims dies de curs i aprofitant això hem decidit parlar una vegada més d'educació i ho farem amb la regidora d'Educació de Granollers, Pietat Sant Juan. Benvinguda. Gràcies per ser aquí una setmana més. Gràcies a vosaltres. Bé, doncs, com deia, última setmana de curs, sobretot per primària, exàmens a secundària, batxillerat. Fem una valoració en general d'aquest curs 2013-2014. Com ha anat? Bé, a les escoles ha anat bé. És un curs que no hi ha hagut grans incidències. El que ve passant any rere any des que va començar la crisi, menys recursos, més dificultats, però la veritat és que en els centres ha funcionat tot bé. I de cara al futur anem a parlar. Comencem, si de cas, per primària, després parlem de secundària i de batxillerat. A primària, segons les preinscripcions i tal com han anat el tema de matriculacions, es tancarà alguna línia finalment? A P3 queda tot igual i totes les escoles mantenen tots els grups i totes les classes que tenen? Bé, d'entrada hem sortit aquest any amb els mateixos grups i s'obriran els mateixos grups que teníem l'any passat. Bé, és veritat que la població infantil està baixant, està descendint, i això fa que el departament s'hagi plantejat disminuir un 30% l'oferta escolar a Granollers en els propers 4 anys. Un 30% escolar a primària? A primària, sí. Però vol dir P3 o vol dir en diferents... Bueno, és P3, que després... I tots els que vagin venint, no? Clar. Però un 30% de cop o gradualment? Un 30% és molt. Sí, és molt. Nosaltres estem molt preocupats perquè és en els propers 3-4 anys, no? De fet, aquest any el departament d'entrada proposava disminuir-ne 3 de grups. De P3. De P3. Obrir 3 classes menys de P3. De P3. Parlem de pública tota l'estona. Clar, parlem de el departament sempre parla de l'oferta global de la ciutat. Si bé és veritat que el departament no té opció de tancar escola concertada perquè això pertany al titular, no? I és el titular qui decideix si continua l'oferta o no la continua. L'única cosa que pot fer el departament és deixar de concertar grups sempre que no compleixin els requisits pels quals s'ha establert el concert. I això és d'entrada... Però això ho fa normalment? Home, si no hi ha alumnes en un grup, per exemple, imagina't que en un grup d'una escola concertada hi ha 10 alumnes preinscrits. Aquest grup el departament no el concerta. Però, clar, ha de passar això. Llavors, què passa? Nosaltres el que vam demanar-li al departament des de la comissió del mapa escolar del Consell Escolar Municipal era que es vinculés l'oferta a la demanda de les famílies. Si les famílies demanaven escola pública, encara que la concertada no s'omplís, no es tragués cap grup d'escola pública. Que es fes la diferenciació a l'hora, diguéssim, de calcular. Era la manera de salvar, perquè si no, si es mira tot a l'engròs, en sobren 3, i el departament només té maniobra, diguem-ne, marge de maniobra per poder retallar els grups de la pública, doncs és allà on retalla. La veritat és que, tot i que les negociacions van ser dures, el departament es va mostrar disposat a escoltar el que dèiem des del territori. Recordeu que l'any passat jo vaig venir aquí i vaig ser molt crítica amb l'actitud del departament. Aquest any no ha estat així i també s'ha de reconèixer quan trobes algú a l'altre costat de la taula que és capaç d'escoltar i de dialogar i de mirar d'arribar a acords. Això ha estat així, de manera que quan ha acabat la preinscripció, com que hi ha hagut més demanda de pública que de concertada, doncs hem pogut mantenir tots els grups de l'escola pública. I de la concertada tancarà algun grup o encara no ho sabeu? N'hi ha grups que poden mantenir-se? Clar, si tenen els mínims, tots obren. N'hi ha algun grup que no ha omplert, però encara que no tinguin els 25 nens de ràtio, en tenen 18 o tenen els que siguin, per obtenir el concert. Per tant, es pot dir que totes les famílies de Granollers que han demanat plaça a P3 han pogut anar allà, entre cometes, on han volgut, entre pública i privada. Ja no el centre en concret, sinó entre pública i privada. Ningú s'ha quedat sense una plaça. No. Una altra cosa que és diferent és després la distribució d'aquesta demanda entre els centres, que passa sempre tant a pública com a concertada. I després, ara ens deia que es vol reduir un 30% els grups que hi ha en els propers 3 anys... 3-4 anys. Està previst. Una estimació en què l'Ajuntament està, almenys, si jo recordo,
parcialment d'acord, no?, en què hi hauria aquest descens d'alumnat. Nosaltres sí que veiem que hi ha un descens de la població infantil els propers anys. El que passa és que sabem segur que no serà el que diu el departament. I ara dic que sabem segur perquè nosaltres hem encarregat a la Diputació un estudi de projecció demogràfica a Granollers amb 3 supòsits diferents que ja fa un mes, encara no, que ens el va lliurar i que en cap de les suposicions és tan pessimista com el departament. I, de fet, el departament aquest any proposava, amb les dades que tenia del cens, posava sobre la taula la possibilitat de tancar 3 grups i no n'ha calgut cap de tancar-los. Llavors, això vol dir que la previsió estava feta molt a la baixa. Una de les escoles que possiblement, dos dels centres que segurament entraran en canvi seran Fàtima i Pau Vila, no? Perquè aquí sí que està clar que hi han d'haver-hi canvis, no? Bé, nosaltres, com que sabem que la població minva, també hem mirat la població de cada barri i després la situació de cada centre. Fàtima era una escola que havia de canviar d'edifici. L'edifici de l'escola Fàtima és un edifici molt antic, és el més antic és Perianton, però està fet d'un altre tipus de construcció. La construcció de Fàtima, les aules són molt petites, necessitava un canvi. De fet, l'Ajuntament ja havia lliurat els terrenys a la Generalitat, els havia posat a disposició per poder construir l'escola darrere d'on hi ha el pavelló del Congost. I aquesta era la voluntat. El departament, evidentment, no està per construir cap centre nou, tot tenint en compte que la població escolar tendeix a disminuir. I a Pau Vila el que ens passa és que la població del barri s'està envellint, cada vegada en el propi barri hi ha menys nens per anar a l'escola i menys nens que optin per anar a l'escola Pau Vila, que és la que tenen al costat. Això el que ens fa replantejar és que potser en aquesta zona de la ciutat en comptes de 2 escoles només en necessitarem una. El que sí que estem treballant per això amb el departament és que, com que això passa a primària, però a secundària, com que venim d'una època en què hi ha hagut molts nens, necessitarem més places de primària, de convertir aquesta oferta en aquesta zona de la ciutat, tant a Congost com a Can Gili, ho poder ofertar fins als 16 anys, des de P3 fins a quart d'ESO. O sigui, perdríem places de primària però les guanyaríem de secundària. Tot això que ho estan estudiant, com fer-ho de la millor manera, encara no està res decidit, diguéssim, de procés. Però sí que els centres han començat a treballar. Perquè això anava a dir, nosaltres, per exemple, ho vam saber per l'AMPA de l'escola Fàtima, que va haver-hi com una certa alarma en un moment donat del curs en què es tancava. Aleshores, tot això s'està treballant amb els centres i s'està informant també a AMPAs i famílies, perquè no hi hagi, saps, que la gent sàpiga què tenir-se en cada moment de l'any, no? Mira, nosaltres hem tingut una reunió aquest matí, justament, amb els 2 centres. La primera part que calia treballar és treballar amb els 2 claustres, perquè són 2 projectes diferents, per començar a construir un projecte conjunt, únic. A partir d'aquí, evidentment, s'informa tot el claustre, s'informa les famílies dels 2 centres i també els veïns. I estem en aquest procés. Nosaltres el que hem demanat al departament és que això no sigui una cosa immediata, sinó que ens permeti treballar-ho bé, de la millor manera, i quan sigui el moment, doncs fer el canvi. Però hi ha una previsió de calendari, perquè, clar, si, per exemple, aquest any els mateixos grups de P3, tant a Pau Vila com a Fàtima, es mantenen, és a dir, l'espai es necessita en aquests moments. Sí, el que passa és que no podem oblidar que Pau Vila era una escola de 2 línies, i ara només n'hi ha una. Això facilitarà després la fusió dels 2 centres. I seria la fusió dels 2 centres en un nou edifici o seria deixar-ne un per primària i un per secundària? Bueno, això és el que estem treballant. Això és el que estem treballant. Perquè, clar, Pau Vila... Nosaltres el que volem és que els 2 edificis es dediquin a educació, evidentment. Però hem de veure, depenent del centre, depenent de com va, depenent de les necessitats. Per això nosaltres no volem que corre amb això. Ja. Bueno, perquè Pau Vila, clar, per les persones que no són del barri de Can Gili, té aquest hàndicap, que pot quedar una mica desplaçat per alumnes de secundària, o penseu que això no... Mira, nosaltres sabem que hi ha famílies de la ciutat que fan opcions fins i tot fora del municipi, que si hi ha un projecte atractiu, la gent es desplaça.
I la veritat és que Pau Vila està en un lloc privilegiat geogràficament. Sí que és lluny, jo no puc dir que no, evidentment estan dels extrems de la ciutat, a ponent, però està sobre d'un turó, amb un bosc al voltant. Vull dir que això facilita moltes coses, no? El que passa és que s'ha de treballar per fer un projecte prou atractiu perquè a les famílies no els costi desplaçar-se, que s'han de desplaçar. Doncs anem ara a parlar d'ESO i de secundària i de batxillerat, sempre em lio amb els... de secundària. El tema de les preinscripcions i matriculacions, també tothom ha obtingut la plaça on ha volgut? Sí. Bé, aquest any hi ha hagut una qüestió que ens ha sobtat. Hem hagut d'obrir un grup més de primer d'ESO, perquè, ho he comentat abans, la població que puja d'educació infantil i primària és més gran que l'oferta de secundària, i l'any passat vam haver d'augmentar un grup i aquest any n'hem augmentat un altre, l'Antoni Comella, i tothom ha trobat plaça allà on ha demanat, menys algunes de les famílies que han demanat concertada, que aquest any s'ha disparat, sorpresivament, i que no hi havia prou oferta per totes. O sigui, hi ha hagut més demanda de concertada que l'any passat. Sí, més del doble. I això a què pensen que és degut? Nosaltres treballem amb diferents probabilitats. Una que ens sembla que pot ser plausible, perquè és l'únic canvi que hi ha hagut a la ciutat en l'últim curs, que hagi pogut fer aquesta diferència, perquè la resta continuava com els anys anteriors, que és el fet que els instituts públics plantegessin la possibilitat de fer jornada compactada i que un dels instituts la faci. Bueno, de fet, això és el tema que està ara sobre la taula, perquè hi ha 3 instituts que ho volen fer, almenys que em consti. Un ho fa, que és el Bellera, i els altres 2 no es fa. Segons els instituts, perquè l'Ajuntament, en certa manera, ho ha vetat. De tot això, vostè com ho explicaria? No, a veure, fa 2 anys, una mica més de 2 anys, el departament planteja la possibilitat de compactar jornades per diferents raons. Estem parlant d'ESO, eh? Estem parlant de secundària. De 12 a 16. D'11, en algun cas. Vull dir que hi ha nanos que fan els anys al setembre, octubre, novembre, desembre, i tots aquests nens comencen l'ESO amb 11 anys. El departament s'ho planteja, sobretot en poblacions que són disgregades, instituts que apleguen nanos de diferents municipis per facilitar, estalviar menjadors, fer estalvi una mica perquè la crisi és la que és i perquè era una qüestió que estava sobre la taula. A la reunió on es planteja això, que és en el Consell Escolar Territorial, on jo represento la Federació de Municipis de Catalunya, diferents persones ja manifestem la preocupació de generalitzar una oferta d'escolaritat en horari compactat en un país on l'escola concertada també té un pes molt important i en molts casos competeix, entre cometes, amb la pública. Després de la discussió que es va fer en aquella reunió, que era, de fet, el que ens plantejaven era un pilotatge en uns municipis concrets, jo mateixa plantejo el tema en el Consell Escolar Municipal de Granollers, plantejant la preocupació que això podria suposar. En aquesta reunió del Consell Escolar Municipal, el representant dels instituts públics i el representant de l'Institut Municipal, de l'Escola Municipal del Treball, ens comuniquen que a la reunió que hi ha hagut de directors de secundària, els directors de secundària de Granollers havien acordat no fer jornada compactada. Per què? Això, en un primer moment, hi ha aquest acord, d'entre tots els directors de secundària, de dir millor que no. Per què? Quin argument donen? Bueno, perquè no veien una diferència pels resultats dels alumnes entre fer una jornada compactada i podria ser un entrebanc per les famílies i, de fet, els alumnes van 2 tardes a l'escola. Estem parlant de 2 tardes.
que són les que hi van, perquè a ESO ja hi ha algunes tardes que... dues, tres, depenent del centre, també per l'organització de centre, de vegades són 2 o 3 també depenent dels nivells. Igual els nanos de primer comencen fent 3 tardes, quan passen a tercer ja fan 2 tardes. Això depèn de l'organització de cada centre. I això es decideix fa un any o un any i pico per consens? Bueno, ho decideixen ells, vull dir que no ho van plantejar per votar ni res d'això. Decideixen els directors dels centres. Bueno, doncs nosaltres quedem tranquils i no decidim res ni posem res a votació perquè ens semblava que no calia. Per què no veuen clara l'oferta que sigui jornada compactada? Qui? L'Ajuntament, el govern. Ara? Sí, ara i abans en general. Bueno, nosaltres coneixem els estudis que ha fet la Fundació Bofill i el que diuen aquests estudis, de fet, el Consell Escolar Municipal organitza una jornada i convida una experta en temps escolar, que va ser, en aquest cas, l'Helena Sintes, que va venir a Granollers a parlar-nos de temps escolars, i parla d'experiències arreu de l'Estat i a Europa, i ens explica que pedagògicament no està demostrat que sigui ni pitjor ni millor, que els resultats no varien gaire si fas jornada compactada o si fas jornada partida. Però el que sí que està clar, que demostren aquests estudis i que demostren les experiències, és que per la cohesió social és un greu problema, la compactada, perquè hi ha molts alumnes que queden, com les tardes lliures, sense possibilitat de fer altres tipus d'activitats perquè les famílies no tenen recursos, bàsicament. I nens que queden sols a casa perquè els pares treballen. Això mateix. Llavors no estan al carrer, però estan a casa mirant la tele o davant l'ordinador i les famílies no volen això. Això per una banda. I després, que això, de fet, també he de dir que les escoles, els centres que han proposat jornada compactada han pensat en aquesta possibilitat i han pensat en oferir activitats a les tardes. Però això també ho ha fet el Bellera aquest any, que és l'única experiència que tenim a la ciutat, i sabem que moltes de les activitats que han proposat no han funcionat perquè la gent no s'hi ha apuntat, perquè els alumnes tenen la percepció i la realitat de que tenen les tardes lliures. És així. I les activitats no s'han omplert i moltes no s'han pogut desenvolupar. Tot i que l'escola ja pensa en això. És possible que en algun dels centres sigui més fàcil omplir les tardes, perquè el projecte del centre, en aquest cas el Carles Vallbona, que és un projecte que gira al voltant de l'esport, clar, els alumnes que ja tenen una pràctica esportiva semiprofessional tinguin les tardes ocupades. Això també és veritat. Però nosaltres tenim l'obligació de mirar-nos tota la qüestió des de l'òptica de ciutat. I no ens podem permetre, primer, que això sigui un punt de desigualtat entre els nens i les nenes, els nois i les noies de la ciutat. L'escola pública, si un valor suprem té, és l'equitat, i és aquesta igualtat d'oportunitats. Després, en un moment, ho he explicat abans, en què el departament es planteja reduir línies escolars, ja veiem, almenys aquest any ha passat, en què la demanda de primer d'ESO a la concertada s'ha més que duplicat. Quan són alumnes que han fet tota l'escolaritat a la pública, quan la tendència a P3 és al revés. És justament per la situació que estem vivint de crisi, les famílies miren, si no poden gastar, doncs portar-los a la pública, no? Perquè és una escola que garanteix el mateix que la concertada. Llavors, la veritat és que ens fa molta por, molta por. Llavors, després d'haver fet aquesta jornada amb la Fundació Bofill, vam decidir que l'Ajuntament no donaria suport a la jornada compactada a la ciutat, sinó és que era una qüestió de ciutat tota, no de tots els centres públics, de tots els centres. I aquí hi ha molta dificultat, perquè la concertada no jugarà a això, perquè això serà una manera de diferenciar-se de la pública. Nosaltres sabem, perquè jo he rebut famílies que han demanat, després d'estar al Bellera, per la qüestió de la jornada, ha demanat algun canvi de centre. Just exclusivament per la qüestió de l'horari.
No qüestionava ni el projecte, ni molt menys, ni l'equip, ni només l'horari. També ens hem passejat per les jornades de portes obertes i hem vist que les famílies tenien en compte la qüestió de la jornada compactada. Hem vist com el Bellera, que és un centre que cada any ha anat progressivament augmentant les sol·licituds, perquè és un projecte d'èxit, perquè és un projecte singular, perquè és referent en moltes coses a Catalunya, ha baixat les sol·licituds. Quan hi havia més alumnes per sol·licitar, per demandar plaça del primer d'ESO. I hem vist l'altre cantó que s'ha més que duplicat la demanda a primer d'ESO de l'escola concertada. Això són tocs d'alarma. Jo no m'atreveixo a afirmar que això sigui exclusivament per la jornada compactada. En algun cas n'hi deuen haver altres raons, evidentment. Però no és una decisió que hagin de prendre a la babalà, no? I per què només un institut, en aquest cas, després de que, com ens n'hem anat per altres llocs, hi ha aquest acord de directors de centre de que no es farà la compactada, però de sobte el Bellera va per les seves i aplica la concertada. Ara ho han demanat els altres dos instituts. Els altres dos instituts ja hem explicat que no la podran aplicar. Al Bellera hi ha possibilitats que tiri enrere? No, bueno, si ho decideix... Si ho decideix el Consell Escolar del Bellera, no? Clar. Evidentment, nosaltres hem votat que no aquesta vegada. L'altra vegada, jo no sé si tothom sap, l'Ajuntament té un representant en cada un dels consells escolars de la ciutat que quan hi ha algun tema específic que se surt del que és normal d'aprovar el projecte de centre, les excursions, tot el que passa en la vida normal d'un centre, el que fem és consensuar-ho a l'equip de govern perquè tots puguem votar el mateix a tots els centres. Això no va passar. Per què? Perquè en el punt de l'ordre del dia on el Bellera va parlar d'això, va posar aprovació de l'horari, si no recordo malament, aprovació de l'horari escolar, que es podia entendre de diferents maneres, però la persona que hi va anar, evidentment, no ho va entendre així, no tenia cap consigna, llevat d'una consigna que sí que tenen els nostres representants, que és que en la jornada intensiva compactada que es fa a l'estiu, els mesos de... les setmanes de juny, si la comunitat educativa, pares i mestres hi estan d'acord, nosaltres ens abstenim, només en aquest cas. Ara m'ha explicat els motius pels quals l'Ajuntament pensa que no s'ha d'aplicar la jornada compactada, si només, per exemple, són 2 centres i que s'hauria de fer en tots els centres de secundària, en tot cas, que hi ha a la ciutat. Això acaba aquí? És una decisió definitiva? No. O en un moment donat es podria plantejar o es podria posar sobre la taula? Jo he parlat amb molta gent aquests dies d'aquest tema, ja us podeu suposar que la veritat és que em preocupa i molt, no? La primera cosa que vam fer va ser en el Consell Escolar, aquest últim que hem tingut, va ser explicar com havia anat tot i plantejar la possibilitat de convocar una altra jornada per discutir i reflexionar al voltant de la jornada compactada, una jornada on convidarem experts de la Fundació Bofill, moviments de renovació pedagògica, la FAPAC, les famílies, creiem que han de tenir un espai per dir la seva, i algun centre que l'hagi experimentat perquè ens expliqui els pros i els contres o com ho ha viscut. I a partir d'aquí ho tornarem a posar sobre la taula, però ho haurem de decidir entre tots, perquè aquest és un problema que ens afecta a tots. Un tema de ciutat i no només de cada centre. Això mateix. Molt bé, anem acabant. Abans, però, 2 qüestions que sí poden ser breus. El deute de la Generalitat a la ciutat en temes d'educació segueix igual? S'ha reduït? No, ha augmentat. Ha augmentat. Estem ja al voltant de 5 milions d'euros. I hem de fer una distinció. Una cosa és el deute, que vol dir compromisos contrets amb l'Ajuntament i que la Generalitat no paga, que està, ja dic, 4.700.000... Bueno, ara mateix no sabria dir exactament, però a prop de 5 milions. I després hi ha un altre deute, que és el que no reconeix la Generalitat, que té a veure amb el no pagament, no contribució al sosteniment de les escoles bressols, 0 per plaça, escoles de música, 0 per plaça,
oficines municipals d'escolarització, 0 euros, plans educatius d'entorn, 0 euros, etc. Això vol dir que en algun dels serveis educatius... Això no compta com a deute. Ja. Això vol dir que algun dels serveis educatius, no escoles, serveis educatius en general, poden estar en perill a Granollers o mantindrem l'oferta, mantindrem... Nosaltres tenim la voluntat de mantenir aquesta oferta. De fet, tots els esforços van cap aquí. Evidentment, el nostre ajuntament, com la resta d'ajuntaments, ha hagut de fer retallades, però no han estat en educació, ni en serveis socials, bàsicament. Però educació és una prioritat d'aquesta ciutat i nosaltres tenim la voluntat de mantenir-los. Però dic tenim la voluntat perquè tenim dos fronts oberts que ens fan molt difícil la subsistència. Un és que no ens arriben fons i la part econòmica ens ofega, i l'altre és que la llei de racionalització de les administracions locals, dels ajuntaments, ens treuen totes les competències. Ens treuen, ja no en tenim, però és que ens prohibeixen fer res que tingui a veure amb educació. Com per exemple ha passat amb l'assignatura de música, que ara aquest any per la cantant ja vam veure tota una sèrie de reivindicacions perquè ja no és una assignatura obligatòria, sinó optativa. Això és la LOMCE, això és la llei d'educació. Bueno, tot va a la mateixa direcció, però això és la LOMCE que diu que... Però l'altre és la llei que regula els ajuntaments i ens treu la competència. Llavors, per exemple, nosaltres ara hem engegat els casals d'estiu sense dir que és una activitat educativa, perquè no podem fer res que tingui a veure amb educació. O sigui, ara mateix els casals d'estiu, que són com sempre, que es fan a les escoles, igual que sempre, i que és una activitat educativa, hem hagut de posar a l'expedient que és una activitat lúdico-esportiva. Però si no, no ho podem fer, perquè la llei expressament prohibeix als ajuntaments engegar projectes educatius. Llavors, el dia 30 tenim una jornada en la Federació de Municipis, perquè és un problema, ja us ho podeu imaginar que no és només de Granollers, és de tot arreu. Això s'ha portat al Constitucional, la denúncia d'aquesta llei, i hem de mirar a veure com ho fem per poder... Com van trobant dreceres per poder anar tirant endavant. Sí, escletxes en la mateixa llei per poder... que ho estem fent, de fet, perquè per això tot està funcionant, les escoles, els bressols estan obertes, la música estan obertes, el pla educatiu d'entorn funciona, l'OME funciona, tot funciona, però amb moltes dificultats. Molt bé, Pietat Sant Juan, hem d'acabar aquí. Moltes gràcies per haver vingut a parlar de tots aquests temes d'educació que tant ens toquen a tots, i fins la propera. Bon estiu. Gràcies, igualment.